L'Institut Arquitecte Manuel Raspall té els seus orígens en un institut municipal de batxillerat que l'any 80 passa a ser ja totalment públic i aquest centre funciona el que actualment ara és l'Escola Graners. Allà va ser els inicis de l'Institut de Batxillerat. La formació que teníem els professors de secundària pel que fa a aspectes didàctico-pedagògics era més aviat escassa, era més una cosa més voluntarista. Després es va introduir el CAP i ara hi ha els màsters, però aleshores doncs, era més per aproximació que no pas que estiguéssim formats. Per tant, el mètode una mica ens el vam anar fent nosaltres mateixos a partir doncs, de cursos que fèiem o de predisposició o per osmosi amb companys que teníem amb els centres. I a vostè? Quan? A mi? Per qui m'ha pres? Això és un insult. Els primers anys era una cosa així també que els antics recordem amb una certa nostàlgia, sí, és les setmanes culturals que fèiem, que paralitzàvem l'activitat acadèmica formal i fèiem activitats, diríem, de complement de tot el que era la cosa més acadèmica del dia a dia. Hi ha hagut uns moments de creativitat molt alts. Això es va anar mantenint fins que els nous temps van proposar anar cap a altres mètodes, diríem, de celebrar aquestes setmanes culturals, no en una setmana, sinó repartir aquella activitat forta durant la setmana i fer-ho al llarg del curs, que això també és bo. Cames que s'organitzaven a la sala d'actes, doncs aquí en teniu una mostra. L'institut, doncs la primera imatge que em ve al cap són els alumnes, però com una cosa en conjunt. O sigui, és una cosa dels alumnes i de la vitalitat que es té en aquesta edat. Això d'aquest món tan vital que es porta dintre, aquesta vigoria, doncs és el que em ve al cap.